Esta és la nova piscina de l'alberg juvenil de Calles. La podran disfrutar els xiquets que participen en els campaments d'estiu. Amb la tallada d'esta cinta per part de l'alcaldessa de la Pobla i l'alcalde de Calles quedava inaugurada oficialment la piscina. A la inauguració assistiren també els membres de la Junta de Pares de la parròquia i els retors de les dues esglésies que foren els encarregats de beneir les noves instal·lacions. La construcció d'esta piscina ha estat impulsada per l'Associació de Pares i ha sigut possible gràcies a l'aportació econòmica que han fet molts particulars. El recolzament de les parròquies i el de l'Ajuntament també han estat fonamentals a l'hora de fer realitat esta nova piscina. L'Ajuntament de la Pobla va seguir recolzant pressupost al campament, va seguir recolzant a l'Associació de Pares i tot allò que comporta que els fills del poble puguen créixer, en aquest cas, no sols educant-se en el temps lliure, educant-se en els diferents campaments que se venen, tant en temps lliure com en els júniors, en altre tipus de formació, una formació més cristiana. Al final, tot el que importa que faci que els xavals de la Pobla, la gent de la Pobla, pugui seguir millorant la seva qualitat com a persones i la seva qualitat, l'Ajuntament de la Pobla va estar allà al costat. L'ús de l'alberg de Puente Alta es fa possible cada estiu gràcies al conveni que tenen subscrit la Pobla, l'Ajuntament de Calles i el seu alberg, en col·laboració també amb la parròquia de Sant Jaume de la Pobla. Este conveni permet que tots els anys els xiquets de la Pobla puguen disfrutar dels campaments d'estiu d'este alberg que enguany tindran la novetat afegida de la piscina. Sí, de aquí a febrero tenemos que hacer un nuevo convenio. Yo me lo he estado leyendo las cláusulas y vamos a ponerle que va a ser, diríamos que totalmente igual. Y, en fin, si por parte de ellos es así, por parte del ayuntamiento tendrán los brazos abiertos para que sigan ellos disfrutando de esto. Els campaments d'este estiu es realitzaran durant el mes de juliol. El primer serà de l'1 al 10 i l'altre del 10 al 20. D'altra banda, també s'oferta la inscripció a un campament multiaventura en venta del Moro dirigit a jovens d'entre 14 i 19 anys. Hi ha programades activitats d'escalada, rafting, tallers i senderisme, entre altres. Es realitzarà entre el 23 i el 30 de juliol.